I de La Plata tornem a la ciutat de Buenos Aires perquè tenim una petita trobada amb la història. Una història ben fosca. És aquí, a l'Escola de Mecànica de l'Armada, on va funcionar, on va estar la seu del principal centre de detenció, tortura i extermini de l'última dictadura argentina. Com si fossin gairebé transparents, posa la pell de gallina a veure les imatges d'alguns d'aquests 30.000 detinguts i desapareguts durant la dictadura argentina. Están viendo detrás mío, hace muy poco se instaló, es lo que se ha llamado los vuelos de la muerte, que son estas avionetas donde a los detenidos que están en otro espacio de acá de este predio, los dormían, los subían a estos aviones y los tiraban como bolsas al Río de la Plata. Tot i que fa més de 40 anys de la restauració democràtica a l'Argentina, encara hi ha col·lectius que lluiten reclamant respostes i perquè es faci justícia davant les atrocitats del passat. I la Plaza de Mayo de Buenos Aires és un lloc simbòlic d'aquesta lluita. Al 1977 van començar les primeres manifestacions aquí a la Plaza de Mayo davant de la repressió de l'exèrcit argentí. I encara avui en dia la Plaza de Mayo congrega setmanalment membres i persones que donen suport a la lluita de les madres. Estamos reivindicando, estamos pidiendo lo que hace más de 40 años ya. La verdad. ¿Dónde estuvieron nuestros hijos? ¿Qué les hicieron? Como en mi caso, entraron en casa, nos golpearon a mis dos hijas, nos robaron todo, se extralimitaron en la parte sexual, también, con las chicas. Y todavía quieren que los perdonemos, que nos callemos, que los olvidemos. Nunca, jamás, jamás, jamás. ¿Quién es Hugo? Mi hijo. Mi hijo estaba en cuarto año de arquitectura. Me emocionó mucho. Queremos verdad y justicia. Es simple. Y para ellos también. Truena, caigan piedras, pase lo que pase, aquí estaremos. ¿Desaparecidos? ¡Presente! 30.000 detenidos desaparecidos. ¡Presente! Ahora y siempre. Ahora y siempre. I de l'esperit de lluita i resistència de les madres de la Plaza de Mayo, anem lentament a la recerca del nostre següent ebrenc. Uns mates i aquí el tenim. Hola, soc Roger Ramírez, vinc de Vítem, benvinguts a Buenos Aires, acompanyeu-me. Aquí detrás meu tenim la Casa Rosada, que és la residència oficial del president de la República, que ara mateix és Milei, i també podem veure que la bandera està pujada i això vol dir que ell està aquí dins. Realment ha hagut canvis molt dràstics, per exemple, la llum i l'aigua, abans els argentins no la pagaven, estava subvencionada 100% pel govern i ara mateix els argentins han de pagar-ho tot, al igual que el transport públic, que abans era molt barat. Quan va començar l'època del Covid, aquí a Argentina s'estava dient que el govern amagava informació sobre la quantitat de morts que hi havia, i llavors els familiars van optar perquè cada vegada que hi hagués algun mort per la malaltia del Covid, la gent deixava una pedra en honor al seu familiar.
l'edifici este blanc se diu el Cabildo, és un dels edificis més antics colonials que hi ha a Argentina i va ser la seu del poder polític en l'època colonial d'Argentina. Aquí detrás meu tenim un mapa de les Isles Malvines, que és un territori que actualment és del Regne Unit, però Argentina reclama la seva potestat. Al igual que a l'Antàrtida, que hi ha un tractat que diu que no és de ningú, ells també reclamen un tros. Aquí tenim a la meva dreta Puerto Madero, que és un dels barris, una de les zones més exclusives de la ciutat, un barri superexclusiu. Un dels nostres professors vam anar a fer una activitat detrás d'este barri i ens va dir que aquests edificis estan construïts per societats fantasmes, que realment no se sap qui els ha construït i que no hi ha tanta demanda com per a comprar pisos a aquesta zona tan cara. Aquesta universitat és la que estudio jo, la Universitat Catòlica d'Argentina. Jo actualment me trobo a quart de carrera estudiant el doble grau de Direcció d'Empreses i Economia i vaig decidir venir a Argentina perquè em pareixia una oportunitat superimportant, estar lluny de casa, a més també m'agradava molt el país, la ciutat de Buenos Aires en concret, i també creia que tenia moltes oportunitats de viatjar pels països dels voltants de Latinoamèrica. Els argentins que he parlat de la meva classe estan a favor de les polítiques econòmiques que està adoptant Milei al país, perquè també són gent que té molts diners, però la gent més desfavorida o les classes socials més baixes estan molt preocupats i realment se'ls està encarint molt la vida i no poden fer front a les despeses ni a les compres setmanals degut també als salaris baixos que es paguen. A mi les coses per a mi s'han encarit entre un 25 i un 30% més pel tipus de canvi desfavorable que m'estan fent ara. En quant de temps? En 4 mesos. Buenos Aires realment és una bombolla i no es podria agarrar com a representació de tot el país que és Argentina, perquè si te'n vas al nord o al sud són províncies molt més pobres, que estan molt més incomunicades i que no tenen tantes facilitats com Buenos Aires ciutat, que està en totes les infraestructures. Ara mateix ens trobem a Palermo Soho, que és una de les zones de bars, botigues i restaurants més gran que hi ha a la ciutat. Nosaltres i el nostre grup d'amics sempre ens movem per aquesta zona, perquè a part que hi ha molts de bars i hi ha molta vida, també és una zona molt segura. Jo crec que és una ciutat bastant segura si vas a espai, com a totes les ciutats. I aquí detrás meu tenim el Preferido de Palermo, que és on estan les millors milaneses del món, que per a qui no ho sàpiga és com una carrebossada. Així de simple? Sí. Però ells estan molt orgullosos. Molt orgullosos. I aquí detrás meu tenim el restaurant Don Julio, que diuen que aquí està la millor carn del món. Què trobes? És possible? Bueno, pel preu que et fan pagar, igual sí. La pots olorar, la carta, és aquí? Sí. Sí? Bueno, espero que no ens facin pagar per això. També destacaria la resiliència que té la gent d'aquí, perquè a pesar de les crisis que han passat i de les tanes de corrupció de govern, ells són molt contents i estan molt orgullosos del seu país. I de? I de Messi. L'aprenentatge que trac és que he après molt a valorar el lloc on he vist, a les Terres de l'Ebre, que és un lloc molt tranquil, i això és una ciutat que és molt gran, que hi ha molt de meneo, i realment en plan la estabilitat econòmica que tenim la gent que viu a les Terres de l'Ebre, o ja pot ser Catalunya o Espanya. I a poc anem acomiadant-nos per mar d'Argentina.